Bona nit. Dic que no em toque darrere de Vicent, que no em toque darrere d'este, l'altre, i al final dic que em toque ja perquè tots són boníssims. O sigui que sí estic. Clara, la llum, com un pessic de sal, caurà damunt, tant una llau benigna. Tots els riuraus que travessen la terra peregrinant per les muntanyes. Més, com un rabí d'una dolçor suprema, creix el matí i es dilata. La pell tendra i suau ja no pot contenir tanta dolçor i gravita damunt el món. Aquest univers blanc de Dénia, il·luminant totes les seues hores. El fosc, canyís, on floreixen les panses i les parets d'una blancor invicta. I rumorosos, estancats, invictes, món quiet, amb una bassa al mig.